El torrent de Naborges és el més llarg de Mallorca. Forma una autèntica vall de terrenys fèrtils que en el seu tram final separa els municipis d'Artà i Santa Margalida. La zona més propera a la mar té aigua de forma permanent, creant una autèntica zona humida amb la vegetació pròpia d'aquests indrets. Hi ha zones de canyet, jonc i damunt l'arena hi creixen tamarells. El torrent de Naborges desemboca a la badia d'Alcúdia. A un costat queda l'urbanització de Son Serra de Marina i a l'altre s'extén la platja de Sacanova, un dels arenals verges més grans de Mallorca. La platja té una llargària de quasi 2 quilòmetres. A l'hivern està pràcticament deserta i coberta de les restes de fulles de posidònia que protegeixen l'arena de les onades. Sacanova té un dels sistemes dunars més complets, espectaculars i ben conservats de l'illa. Algunes dunes arriben als 80 metres d'alçada. A prop de la mà hi trobam les plantes més petites adaptades a les dures condicions de vent, salinitat i inestabilitat del substracte, com el borró, el card o el lliri de mar. Un poc més endins comencen a aparèixer pins, savines i altres plantes. A la zona interior, una espessa garriga s'assenta damunt les dunes. Aquest valuós ecosistema, ara protegit, va estar amenaçat en els anys 80 per un projecte d'urbanització. El projecte d'urbanització de Sacanova arrenca en els anys 70 i se tracta d'una operació aprovada directament des de Madrid, des del Consell de Ministres, mitjançant la declaració de Centre d'Interès Turístic Nacional. Consistia bàsicament en construir a Sacanova un complex hoteler, una gran urbanització en camp de golf amb capacitat per unes 24.000 persones. Sacanova és una espècie de quadrat tancat per torrents de Naborges i torrent de l'Estanyol. Gairebé la seva totalitat està coberta per pinar, menys una part, quasi a la part més sud, que hi ha una zona de conradís. L'urbanització inicialment, la de l'any 70, afectava pràcticament a la totalitat de l'espai natural, és a dir, a la franja pràcticament costanera, cap a l'interior. Després de la campanya se va reduir la urbanització a 50 hectàrees just en un cor d'aquest espai natural. Sacanova va ser objecte d'una intensa campanya ecologista encapçalada pel GOP que ajuntà nombroses entitats, intel·lectuals i fins i tot artistes com en Miquel Barceló. Se van dur a terme tot tipus d'activitats, des de concentracions reivindicatives a una campanya divulgativa en base a estudis departamentals, fulletons, targetes postals, i fins i tot aquesta campanya va comptar amb el suport d'artistes reconeguts com en Miquel Barceló, en Tàpies, en Guinovart. La campanya en defensa de Sacanova constitueix una de les grans campanyes ecologistes que hi ha hagut a Mallorca. Després de la Dragonera, després d'Estrany i de Mondragó, venia Sacanova. De fet, el lema que li posàvem en aquesta campanya era «I ara Sacanova», volent significar que l'amenaça ara pella en aquest espai natural i que ara també és un moment de sortir en defensa d'aquest espai natural. La campanya va finalitzar amb èxit i Sacanova va ser declarada Àrea Natural d'Especial Interès pel Parlament de les Illes Balears l'any 1991. Malauradament això no ha suposat la desaparició de totes les amenaces que pateix aquest espai. Per tot arreu trobam restes del comportament incívic de moltes persones, restes de foc a llocs no permesos, una greu imprudència, així com residus per tot arreu, una font de contaminació i també un perill d'incendi. A la zona d'Unai trobam una planta invasora que desplaça la vegetació autòctona pròpia de les dunes. Tampoc s'han desmantellat les infraestructures de l'urbanització que es pretenia realitzar aquí.
Són només alguns exemples que mostren que no és suficient aturar urbanitzacions i declarar espais naturals protegits per garantir la conservació de zones com aquesta, el torrent de Naborges i Sacanova, un dels ecosistemes més valuosos de la nostra illa. Recorda, una intensa campanya ecologista va impedir als anys 80 la urbanització de Sacanova. El torrent de Naborges i Sacanova d'Artà són ara àrees naturals d'especial interès. Deixar residus contamina i suposa un perill d'incendi. Està prohibit fer foc fora de les àrees habilitades i les èpoques permeses.